I les màquines ja han començat a treballar dins el Saló Teatre del Retiro de Sitges. Fa aproximadament un mes que les obres van donar el tret de sortida i aquesta setmana ja s'ha pogut començar a veure l'entrada dels vehicles més pesats que han deixat l'interior del teatre totalment desvestit per efectuar els treballs necessaris de remodelació. L'objectiu és adaptar l'espai a les normatives de seguretat vigents i així obtenir definitivament la llicència d'activitats. Els treballs estan comportant alguns talls intermitents de trànsit als carrers adjacents al Retiro i duraran al llarg dels propers mesos. De moment, encara no s'han retirat el sostre, un dels moments més esperats pels retiristes i els sitgetans, ja que deixaran al descobert les voltes que Miquel Utrillo va dissenyar l'any 1916 i que van quedar amagades sota l'actual sostre del teatre quan es va fer la darrera obra l'any 1970. Amb aquesta remodelació, que s'espera que duri entre 8 i 10 mesos, l'entitat es vol adaptar a les necessitats actuals, però sense perdre la seva essència.